Índoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Avui vos parlem des de la ràdio, en directe des de Ràdio Clara, la 104.4 FM de València, l'emissora lliure i llibertària de la ciutat de València, a través del programa València clara i transparent, programa que dirigeix José Ignacio Pastor, president honorari d'ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació. Per tant, també ens podeu escoltar a través del web acicom.org. Si pitgem així l'espai de Clara i Transparent, ens remetrà a cadascun dels programes de València Clara i Transparent emesos fins ara a través de Ràdio Clara. I així podreu pitjar també les píndoles pel valencià a través del canal de YouTube del programa. Píndoles pel Valencià. I tot això perquè ahir, dimarts, dia 13 de febrer, va ser el Dia Mundial de la Ràdio. La celebració del Dia Mundial de la Ràdio, com veiem així a la Viquipèdia, el 13 de febrer va ser proclamada per l'Assemblea General de les Nacions Unides en la seva 36a reunió, d'acord amb la resolució aprovada per la Conferència General de l'Organització de les Nacions Unides per a l'Educació, la Ciència i la Cultura, el desembre de 2011. Es va triar aquesta data per ser el dia en què es va establir la Ràdio de les Nacions Unides, el 1946. Índoles pel Valencià. Volem així mateix aprofitar aquesta celebració del Dia Mundial de la Ràdio per a mostrar-vos una llista d'emissores de ràdio en català que ens apareix així a la Viquipèdia. En aquesta llista trobarem emissores de caràcter nacional, de caràcter local, altres tipus d'emissores i emissores fins i tot desaparegudes. Hi haurà una llista enorme. A Andorra tenim emissores públiques i emissores privades, també de Catalunya, públiques i privades, de la Catalunya Nord, on només tenim una ràdio d'àmbit privat, que és la mítica Ràdio Arrels, una ràdio de la qual parlarem pròximament, en aquest mateix espai de Píndoles pel Valencià. Després també tenim les Illes Balears, on només n'hi ha de públiques ara mateix. Així el País Valencià, on l'única pública és A Punt, tot i que d'apunt d'àmbit de tot el País Valencià, tot i que n'hi ha de caràcter municipal, efectivament, a nivell això d'àmbit més local. Tenim també així les emissores d'emissió exclusiva en línia, que n'hi ha moltíssimes per tot el territori. A nivell de Catalunya estan organitzades per diverses àrees, l'àrea del Pirineu, en fi, àrees a nivell comarcal, moltes comarques, l'àrea de Ponent, per exemple, és a dir, moltíssimes emissores, perquè la difusió del català a través de la ràdio en tot l'àmbit de la Catalunya estricta, diguem, és tradicionalment una de les pràctiques que més ha portat a normalitzar l'ús de la nostra llengua en tot l'àmbit de Catalunya, de les comarques catalanes. Així, finalment, hi haurà una llista també d'emissores, hem dit, emissores locals de la resta dels països catalans, per exemple, les Illes Balears, així al País Valencià i a l'Aragó, i finalment una relació també d'emissores que tenen una parcial emissió de programes en català. I una última relació d'emissores històriques, com, per exemple, Catalunya Cultura i Cat Jazz. Per tant, ja ho sabeu, tota aquesta informació de la llista d'emissores de ràdio en català disponible a la Viquipèdia. Índoles pel Valencià. I per acabar aquesta part de la celebració del Dia Mundial de la Ràdio, volem recordar-vos que pròximament eixiran les bases per al Festival Tirant Avant Bon Dia Alumnat Audiovisual 2024, en el qual festival, com sabeu, es poden presentar obres a concurs realitzades per centres educatius d'arreu dels països catalans, tant obres audiovisuals com obres sonores. Si entrem així al canal de YouTube del festival i pitgem les llistes de reproducció, trobarem els podcasts que hi ha, 15 podcasts en format vídeo, d'educació secundària, cicles formatius, batxillerat, formació de persones adultes i
alumnat universitari, i també 29 vídeos, 29 podcasts d'educació infantil, especial i primària. Per tant, sí, el canal de YouTube del Festival Tirant Avant, Bon Dia, Alumnat Audiovisual. Píndoles pel valencià. I acabem l'espai d'avui de Píndoles pel valencià, recordant-vos que avui és dimecres de cendra, que dona l'inici al període de quaresma. Quaresma, paraula que s'escriu amb Q, ho veieu? I de la mateixa manera que tenim ací tenim la pronunciació de la paraula. Quaresma. De la mateixa manera que pronunciem i escrivim amb Q. 44. Un període de temps que per a les persones que encara van viure l'escola franquista resultava ser un període d'alguna manera tètric, llòbrec, fosc, i que avui en dia podem aprofitar per a justament preparar els nostres cossos per a la primavera. Per tant, en la resta de programes d'espais de Píndoles pel valencià, d'ací a la primavera, aprofitarem per a recomanar-vos fruites i verdures de temporada. Per tant, salut i bona quaresma. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.